Ens trobem a Ontinyent i precisament ens trobem al costat d'una de les escultures que més identifica l'obra quan parlem de Sex Biosca. Com es diu, què representa i com surt este monument? Vale, és un con que el vaig fer com a homenatge a tots els treballadors del tèxtil i a la indústria tèxtil. Aleshores, es titula Un fil sense fi, com a que es pretén que, a més de ser estèticament, que aquest fil no s'acabe, que aquesta indústria, que aquesta manera de treballar, que aquests coneixements, que aquesta experiència no s'acabe, que continue. I és únic. Dins del món tèxtil, el con és un icono perquè d'ahir és on sorteix la matèria. La matèria es transporta en conos d'ací cap allà i es fiquen en les màquines i d'ahir comença el procés. Però la idea és que aquest fil no s'acabe. I a més d'esta obra que ens dona la benvinguda a la teva ciutat, on vas néixer i on vius i on treballes, hi ha una altra que també volem que vegin els nostres espectadors. Si el pareix, ens anem i ens l'expliques allà. D'acord. La cúpula al parc de Benarrai, a Ontinyent, és altra de les instal·lacions o elements escultòrics que també el distingueixen. Sí, es va dissenyar la cúpula en aquest espai obert, el passeig de Benarrai, i calia decorar-la. Aleshores l'Ajuntament va presentar un concurs per a decorar-la i vaig guanyar jo. I està basat en els colors bàsics, ja que està en la natura i a més té els 4 colors bàsics, quadricomia, i a més serveix també com a reflex en el llac i tot, o sigui que... I això va ser la meva aportació. La cúpula la vas triar tu com a element o venia ja donada en el projecte? No, la cúpula estava en el projecte del parc, simplement que el projecte era decorar-la. Jo he vist cúpules d'estes en diversos llocs del món, però les he vist en 2 colors, o tota de ferro, o inclús oberta, perquè és una estructura feta en formes geomètriques, però així que anava mitjanament tapat, vaig pensar en els colors bàsics, els colors de la natura, és del cel o és de les flors quan coloregen, no? I a més de les escultures que coneguem, probablement perquè estan en obert, estan al públic, són instal·lacions fixes, tu has treballat totes les tècniques, segurament, la llapissera, la plomilla, l'aquarel·la, l'oli, i últimament, si estic equivocat ens corregeixes, treballes més en elements tèxtils, en fils, i el producte artístic final és el tapís. És així, no? Sí, el que passa és que totes les disciplines que coneix, que he treballat o que he experimentat, les utilitzo o em baso en elles a l'hora de crear un tapís. Si els sembla, anem a veure-les? Anem a l'estudi i les vegem. Després de treballar en disseny gràfic, en arts gràfiques, dic, jo vull arribar a dissenyar. Allí no em van deixar perquè el que feia, diuen que ho feia molt bé, i vaig entrar en una empresa tèxtil de dibuixant. Clar, dibuixar ja formava part d'algo ja més artístic i més bonic, encara que era per tema industrial, però es feia tot a mà, pinzell, plomilla. Dic, ostres, ja que estic dibuixant pel tèxtil, doncs m'agradaria saber teixir, però teixir artísticament, perquè teixir en teles sí que sabia quan vaig estudiar tèxtil. Aleshores em vaig ficar ja a estudiar tècnic especialista en disseny tèxtil. I vaig estar investigant sobre el tapís del llis, que és això, és un teler vertical, i a partir d'ahir i 37 anys més he arribat a poder fer art tèxtil contemporani. Això, per exemple, és un tapís del llis en el que utilitza el tafetà clàssic, el lligament clàssic bàsic, i després, quan arribi a les lletres, ho faré en nocturc. En conseqüència tindrà molt de volum
i farà un contrast xulíssim. O sigui, aquest tapís tindrà la tècnica del nocturn i la tècnica del tapís, com es deia abans, de Gobelin. El material que més utilitza és el cotó, i la majoria de vegades cru, i si necessita cordes molt gruixudes, me'l tinto jo, perquè d'aixes no n'hi ha. Normalment utilitza la pita perquè és una fibra molt porosa i entra molt bé el colorant. Després de treballar en les tècniques més tradicionals que més coneguem, en quin moment sense que el tapís el crida? Vaig tenir dues influències. Una per la zona on visc, les comarques centrals, la vall de l'Alcoià Comtat, que hi ha molta indústria del tèxtil, i l'altra perquè després d'acabar la mili, que ja treballava de dibuixant, i estava estudiant tècnic especialista en disseny textil, em quidra un amic de València i em diu: vine ací a la llotja i veuràs el que n'hi ha. Jo habitualment anava els caps de setmana a València i estava en ells i veia amb molta activitat cultural, i en la llotja n'hi havia uns tapissos monumentals de Grau Garriga que penjaven del sostre. Allò em va enamorar, em va encisar. Aleshores vaig averiguar a Grau Garriga qui era i d'on venia, i resulta que és de Sant Cugat del Vallès. I jo tinc amics en Sant Cugat del Vallès fa 37 o 38 anys o 40 anys, ràpidament, i solia visitar Sant Cugat 2 o 3 vegades a l'any. Ràpidament em vaig informar d'on venia Sant Cugat, venia del taller Aimat, i vaig arribar a conèixer un tintor del taller Aimat també, que ells es tintaven les matèries i tot, i a partir d'ahir, en el País Valencià no solien haver llocs on ensenyaren a teixir. Sí que quan estava a Arts i Oficis, l'últim curs, entre els alumnes que quedaven feien un tapís, però jo treballava i no podia anar-hi, o en l'Escola Massana en Barcelona. Però com he viatjat molt, i he entrat a moltes biblioteques, museus, he viatjat molt, no sols fora, sinó per ací el País Valencià també me'l coneix molt bé, vaig anar documentant-me. I documentant-me, i llegint, i arriesgant-me, i veient les fàbriques que farem falta, cada vegada... ¿Has estat en el taller de Grau Garriga ensenyant-te o de visita? No. I has estat en algú més? No, en el taller de Grau Garriga de Barcelona, perquè ell vivia a França, ahir no vaig estar ensenyant-me, vaig estar debatint en ell el que jo feia i el que feia ell, perquè ell ha sigut sempre el meu mestre a l'ombra. Aleshores jo volia que ell ho sapiguera i ell, i després, a partir d'ahir, ja s'escrivíem habitualment, o sobretot per Nadal, i l'exposició que ell feia ell en València, en Sant Cugat, en Alcoi o en fora, es veiem. Una de les exposicions recents que hem pogut veure era el mite d'Aracne.
Com arribes a fer aquesta proposta artística amb tapissos? Vale. La majoria de gent que vivim en el món de l'art o ens agraden les disciplines artístiques, per a mi, quan més antigues millor. Quan més documentació antiga o més en forma, millor. Aleshores, tots els mites grecs són preciosos. I clar, jo com a teixidor, sempre m'ha atragut el mite d'Aracne i Atenea i les aranyes. Les aranyes teixen de nit. Jo soc muntanyer. Aleshores, quan més matines, passes per una senda i el primer que te les endús eres tu, perquè elles treballen de nit. També hi ha molts pintors que han tocat el tema del mite d'Aracne i jo volia tocar-lo també. Com? Doncs en aquest cas, d'un gravat antic, vaig crear un disseny, uns fons, unes coses, i he realitzat el tapís el d'Aracne, el d'Atenea, però clar, tenia que fundir-lo en Aracne. Ja fa 7 anys, en una exposició que vaig fer en Caixa Ontinyent, vaig fer una tarallina gegant, però només la tarallina, només Aracne. Però ara ja volia fundir Aracne i Atenea, la diosa Atenea i en què la convertís. I és un tapís molt clàssic, encara que té dues tècniques, Nuc turc i gobelín, però, clar, al ficar-lo en la tarallina gegant, que surt d'ahir, es converteix en una instal·lació efímera d'art textil contemporani. A més del que és la mitologia, també trobem la temàtica dels teus tapissos una arrel en el territori i en la identitat valenciana. És així, no? Sí, a veure, jo he viatjat molt pel món, però per mi viatjar també és anar a la Sud d'Antella, o sigui, el País Valencià me'l coneix prou bé. Aleshores, soc muntanyer i d'on més hi destrac és de la natura. Molts tapissos tenen missatge social perquè m'afecta i altres ecològics o de la natura, com per exemple les olives. O sigui, soc un enamorat de la terra i veig formes estètiques boniques per tot. El més significant brosso li veig algo bonic. Com no vaig a veure-li a les olives, no? Que en aquest cas estic content perquè aquest tapís es quedarà en la vall, en la nostra vall, ja que va a Carrícola. El projecte Biodivers Carrícola, sí. Clar, Carrícola és un poble molt compromès en la natura i en l'art i m'alegra que es pugui quedar així. I a més de la mitologia i de lo que són els elements etnogràfics, què més trobem als tapissos i a l'art de Cecs Biosca? Els tapissos, ja dic, a partir del segle XX, a partir de la meitat del segle XX, els tapissos deixen de ser tan sols llisos. Jean Luchard, Grau Garriga, Josep Rollo, una xica turca, una altra americana, comença a prendre volum els tapissos. I no sols que tenen volum, sinó que surten de la paret. Entonces, el que m'agrada molt també és fer instal·lacions efímeres en matèria textil. Textil el que faig a falta, perquè jo teixint he arribat a utilitzar fibra òptica. En 3 tapissos vaig col·locar fibra òptica. Una espècie de fil. Claro, és una espècie de fil concentrada en el lloc que tu vols, no? Com has pintat i has dissenyat, quan estàs fent el disseny ja ho fas de manera que aquesta aplicació pugui entrar ahí. Aleshores, no sols és teixir, és fer volum, és ocupar un espai, inclús sortir de la paret. Cecs Biosca està dins d'esta corrent en la que també està treballant en tapissos i en materials textils artistes com Luisa Pastor, Mónica Jover, José Picazo i, per supost, una de les més veteranes en els tapissos i en treballar al món de l'art els materials textils com és Aurelia Manzanet. Estàs dins d'esta corrent? Tens alguna cosa que veure en ells o simplement és una coincidència segurament per l'àrea geogràfica a la que treballem? En aquest cas, tu a Ontinyent, a la Vall d'Albaida, que sabem que és el triàngul textil amb la companyia del Comtat d'Alcoià, un poquet la Costera. No, jo
sé que existeixen aquests autors i el que fan, però no tinc relació amb ells. No. Sí que estic en un grup internacional que es diu VTA i ahí solem participar en alguna... El que passa també és que quan a tu el seleccionen o el quidren per participar en un certamen internacional, són allí les fonts que veuen altres per tornar-te a quidrar, no? Però ells no es coneix. Per tant, tornem un poquet a la pregunta anterior, al que fas, al teu art, a la teua expressió artística, està molt present i cala molt tot el que t'envolta, la forta tradició tèxtil que ha hagut a la comarca. Sí, però de vegades també t'endú sorpreses. Per exemple, una vegada a Edimburg, entré al Museu Nacional d'Escòcia i veig un apartat que era com un museu tèxtil, però de coses antigues, filetes, telers... Però, clar, en gires i veus tapissos de gran format en unes parets precioses i això també el dona idees per tu després fer altres coses. No sols m'implica les comarques on visc, el nostre territori i la natura de cicle de fora també. O sigui, l'ideal és no estar tancat a res i obrir-te en el que siga. I si estàs obert, en qualsevol moment pot sortir una idea prop de casa o lluny de casa. També una de les persones que m'ha basat és Enric Matís i Magret, el pintor belga, que ell també feia tapissos. O sigui, les meves fonts d'informació són tant de persones conegudes com de no. Altra de les exposicions recents portava per títol I la trama continua. Volem convertir-te, fer-te-ho en pregunta. La trama continua, és a dir, continua havent estil, continua sent ara més important que mai reivindicar aquest sector que li ha donat tanta riquesa i tant de benestar a comarques com en la que vius? Jo crec que sí, jo crec que no n'hi ha ninguna casa que no gasti en tèxtil. Totes les cases tenen molt de tèxtil per abrigar-se, per a vestir-se i per a decorar. Aleshores és una cosa que crec que no s'acabarà mai. Quan jo he treballat en 9 empreses tèxtil, 8 gabinets de disseny i la meva lluita en aquella època era elevar el tèxtil a la màxima expressió artística. O sigui, no sols que d'elles gastara usualment, sinó que puguem utilitzar-lo per a tindre més, divulgar més de lo que està divulgat. I, per exemple, en la penúltima Bienal de Venècia, en el 2017, n'hi haurien 6 o 7 instal·lacions de gran format en material tèxtil. Venècia té 2 peculiaritats, perquè jo he anat molt allí de feina, he anat de plaer i he anat de feina. Allí es fan teles precioses, però dintre de lo que estem dient de divulgar el tèxtil o de donar-li importància, allí, a part de fer teles, a part de fer o vendre, perquè ara segurament ja no les fan, però sí que les venen, teles precioses per a decorar, també fan art tèxtil. I a més de parlar de les tècniques que hem parlat, és evident al llarg del que hem vist que eres un artista multidisciplinar, també vas caminant o vas treballant per diferents corrents artístiques. Una de les últimes és l'art conceptual. Sí. I igual que en Gandia el títol és La trama continua, que vol dir que això no s'acaba, aquesta frase la gastem en el grup internacional VTA, cada vegada que es vegem en un certamen internacional, dir, això no s'acaba, això continua. Aleshores també, clar, vaig fer un curs de tècniques de concepció visual i ho aplica a l'art conceptual. Què vol dir? Que ara, antes, les coses que ens sobraven de darrere dels fils, per baix, per darrere, per això es tallava i estirava. Ara no, ara més guarden caixetes i això ben col·locat dona un resultat espectacular.
però sempre fusionant amb altres disciplines artístiques, en el dibuix, en la pintura, en el disseny, en el volum, i aquesta vessant en Gandia, per exemple, ha agradat molt. Quan dius ben col·locat hem d'entendre que és des de la perspectiva artística, naturalment, perquè qualsevol persona sense sensibilitat, sense una experiència estètica, veu un fil i és un fil. I pel contrari, els artistes vegeu un fil i li podeu transformar-lo artísticament, no? En l'exposició de Gandia n'hi ha un apartat que n'hi ha 7 peces d'art conceptual, n'hi ha 5 gràfiques, 5 d'obra gràfica i 2 en 2 disciplines, la unió de 2 disciplines, i cada un d'una manera, però tots veuen alguna cosa. Tots veuen alguna cosa perquè està col·locat d'una manera, després n'hi ha una... Clar, és que pintem o hem estudiat disseny, n'hi ha una cosa que es diu gamma tonal, que gamma tonal, si tu aconseguis crear en una instal·lació, en un muntatge, en un lo que siga, i aquesta gamma tonal, l'ull, sense saber-ho, li agrada més. I si li agrada més, doncs li entra, no? Creus que si no hagués estat on tenien, faries la mateixa obra? La mateixa temàtica, els tapissos? No, jo vaig néixer així i em veig molt identificat així. O sigui, m'agrada molt viatjar, però tornar a casa és el més important. He viscut en Toledo, en la província de Toledo, treballant també, i en Galícia, però jo crec que l'obra que faria, si visquera un altre lloc, la faria igual, i així m'he identificat. També com viatges molt, un dia estàs obert a qualsevol cosa nova que conegues. I què tal resulta projectar l'obra i la trajectòria artística, tots els projectes que portes al fi, des d'una població i no des d'una capital, que no sé si has tingut o no has tingut aquesta experiència? Bueno, sí que costa un poc més, però en realitat el tipus de creació que jo faig en quant a tapissos costa més per la difusió que per el lloc on estàs. O sigui, avui en dia disfruten de més popularitat la pintura, el cinema, l'escultura, i el tapís és molt complex de poder-lo treure a la llum. I per això no depèn de la situació, crec jo, perquè avui en dia sí, pengen algunes redes socials i això, ahí sí que es veu, però a nivell de popularitat el tapís o l'art tèxtil contemporani no en té tant com en tenen les altres disciplines. I per acabar, vols afegir alguna cosa? Pues no sé, el que jo faig és una manera de plasmar com encenc, i que després radica en que l'espectador s'identifiqui o no. Però si s'identifica en la forma, el color o el que puga dir, benvingut siga. Doncs moltes gràcies per haver-nos atès. A tu, gràcies a vosaltres.